Bon dia. Continuo els meus caminant per Lleida. Ara m'he parat una mica per fer un KitKat, un entrepà que m'he fet a casa. Pa de forn, tomata de l'horta i xorici i pernil de la Can Saladeria d'allí del barri. La veritat és que ara gaudiré un moment de relax amb un entorn natural preciós en el qual us recomano que vingueu. El que dic, el que diuen els experts és caminar és salut, per poc que pugueu, camineu alguna cosa al dia. Us ho recomano. Vinga. Eso es todo, amigos.